El Portal d'Informació Econòmica i de Serveis Locals té com a objectiu transformar la informació en coneixement, fomentar la cultura de l'avaluació mitjançant la comparació, millorar l'autonomia dels tècnics, incentivar el treball en xarxa, modernitzar les eines de gestió i innovar en els serveis prestats per la Diputació de Barcelona. És un portal en línia amb informació relativa als serveis públics i les finances municipals dels municipis de la província de Barcelona. Racionalitza i ordena l'elevat volum de dades existent per a la seva comprensió i ús per a càrrecs electes, directius i tècnics en la presa de decisions estratègiques que impacten en la qualitat de vida de la ciutadania. La necessitat de crear un portal d'informació sorgeix a partir de l'èxit de tres iniciatives ja consolidades. També ho propicia l'acumulació de sèries històriques de dades de fins a 25 anys. El desenvolupament del projecte s'ha dut a terme en tres fases. Un dels pilars bàsics per a la posada en marxa del portal va ser l'automatització de la recollida de dades pressupostàries i de serveis locals. A partir d'aquí, el 2012, es va decidir apostar per una eina de Business Intelligence i es va avançar en la definició del núvol de dades. El pas següent va ser el disseny del portal, que va comptar amb un període de proves i una validació tècnica i metodològica. Finalment, en la fase 3, s'assoleix l'objectiu principal del projecte, que és oferir als municipis un portal d'informació interactiu. Durant aquesta fase, es va presentar el portal als municipis, es van assignar els primers permisos i es va fer formació als tècnics per familiaritzar-los amb l'ús de la plataforma. La creació i posada en marxa del portal va ser possible gràcies a la col·laboració entre els agents implicats. El portal permet consolidar un quadre de comandament de serveis públics locals, així com obtenir una anàlisi dels punts forts i les oportunitats de millora en relació a un grup de comparació seleccionat per l'usuari. També facilita comparar indicadors amb altres ens locals i amb els serveis del mateix ens local, consultar dades i indicadors amb sèrie històrica de fins a 25 anys i proporcionar informació econòmica i de serveis locals. Es pot accedir a tota aquesta informació des de qualsevol dispositiu amb connexió a internet. Principalment utilitzo el portal per obtenir informació molt ràpida i molt clara de determinats indicadors i variables, d'aquella informació que necessiti en un moment determinat, totalment a mida. I després com a eina de presa de decisions. Té moltíssima informació al PIELS i té informació de qualitat, perquè tot el procés de recollida de dades té un alt rigor i ens permet que la informació sigui molt sòlida i molt consistent. L'accés al portal ha millorat d'una manera significativa, doncs, tota la feina que fem des de la policia. Ens permet prendre decisions doncs, amb més solvència, amb coneixement de no només el que fem nosaltres, sinó el que succeeix al nostre entorn més immediat. Actualment, 302 municipis tenen accés al Servei d'Informació Econòmica Municipal i 123 disposen de dades de serveis públics. Segons dades de 2015, 1.777 usuaris han accedit al portal, s'han obert més de 4.400 sessions i s'han editat i entregat 610 informes. S'han organitzat també 40 jornades de treball, en les quals han participat 450 tècnics. Més d'un 80% dels usuaris afirmen que el portal els ha facilitat la gestió de la informació i ha fet que aquesta sigui molt més accessible. El portal realment facilita molt la feina diària a la policia en concret perquè ens permet un nivell d'explotació i un nivell de treball que fins ara mai havien tingut. Un exemple molt il·lustratiu d'això seria comparar, per exemple, el número de persones detingudes que fem en un municipi respecte a un altre, de característiques similars. És més eficiència, tenim més informació i de forma més eficient.